Valencià, dimecres 25. El guionet i partició de paraules. Activitat 1. Còpia i tria. Per a quina paraula seria correcta la partició al final de línia proposada en cada cas? Cor seria corbata. Mil seria mil·ligram. Oce seria oceànic. Ca seria camaleó. Activitat número 2. Digues en quina norma de partició de les paraules t'has fixat per triar cada paraula de l'activitat anterior. De cor hem triat corbata. Per què? Per aquesta norma d'ací diu perquè no es poden separar les lletres que formen part de la mateixa síl·laba. És a dir, coral no se podria partir, si jo la partís per cor, partiríem la síl·laba rall, d'acord? Aleshores no seria correcte. Mil, havien dit mil·ligram. Per què? Doncs anem a esta norma d'ací, que diu cal separar els dígrafs en síl·labes diferents, excepte totes aquestes, i així posa la doble L. És a dir, que la doble L no es pot separar. Com que mil·ligram no és doble L, la podem separar. Milla, com té doble L, no. Oce. Així havíem dit que separarem oceànic. Per què? Doncs hem anat a fixar-nos en la norma aquesta d'aquí, que diu no es poden separar els diftongs. Així és que oceà, que és diftong, no es pot separar, però oceànic sí, es pot separar. D'acord? Bé, en K, així havíem dit que podem separar camaleó. Per què? Perquè diu, esta norma ens diu que no s'ha de deixar cap lletra sola ni al final ni al començament de línia. És a dir, si jo partira per K, la I quedaria partida. Si la passàrem a una altra línia, quedaria ella sola. Aleshores és K, maleó, no es queda ninguna vocal solta. Molt bé. Ara anem a passar a l'activitat número 4. Per tal de poder passar a aquesta activitat he de canviar la càmera, així és que, perdoneu, però vaig a córrer la càmera fins ahí. Molt bé. Bé, l'activitat 4 diu corregeix la partició al final de línia de les paraules que calga, tenint en compte el diftong. I així tenim el quadre, fixeu que així teniu la pista del quadre dels diftongs. D'acord? Molt bé. Anem a la primera. La primera la corregiríem perquè és cian, cia. El guionet cal que estiga darrere de la N. Anem a la següent. Paisatge. Així corregiríem i seria pai, guionet, satge. Molt bé. Anem a ciutat. La ciutat diríem ciutat. D'acord? El guionet darrere de la U. Anem a paragüista. Paragüista, el guionet estaria aquí, darrere de la S. Paragüista. D'acord? Anem a llenguatge, perquè aquesta està bé. Llenguatge. El guionet aniria darrere de la T. Llenguatge. Aqüeducte, perquè paraula està bé. Aqüeducte.
el guionet aniria darrere de la E. Aqüeducte. I anem a teulada. El guionet aniria darrere de la U. Teulada. I esta d'ací, lluerna, està bé. Actuació també està bé, i boina també està bé, i quota també està bé. Val? Molt bé, doncs passem a l'activitat 5. Diu, parteix de totes les maneres possibles aquestes paraules com si anàrem a final de línia. Com si anàrem a final de línia, val? Molt bé. Com podíem partir paraigüer? Paraigüer podríem partir-lo de dues maneres. Una seria pa, guionet, d'aigüer. I l'altra manera seria parai, guionet, guer. Val? Avioneta. Avioneta la podríem partir de tres maneres. Una seria avioneta. Una altra seria avioneta. I una altra seria avioneta. Molt bé. Constel·lació. Una seria constel·lació. Una altra seria constel·lació. I una altra seria constel·lació. Val? Pallasso. Pallassos podríem partir-la d'una manera pallasso. Una altra manera pallasso. Molt bé. Doncs ja tenim corregides i suposadament fetes i després corregides les activitats d'aquest dia de valencià. Adeu.